Catalunya té una capacitat de generació en aquests moments que supera molt per sobre la demanda. Té 13.000 megawatts instal·lats de generació per una demanda al voltant dels 8.000 megawatts, amb distintes tecnologies. Té un mix tecnològic certament molt diferent del resto de comunitats autònomes d'Espanya. Té qualsevol tipus de tecnologia, des de la nuclear, la hidràulica, l'eòlica, la fotovoltaica i la tèrmica convencional. L'anterior administració va incentivar, a través de primes molt substantives, aquestes determinades tecnologies renovables, l'eòlica i la solar, i la fotovoltaica. La realitat és que, com que la demanda no ha sigut el comportament que vam preveure, tenim un dèficit tarifari molt relacionat amb les primes amb aquestes tecnologies específiques. Quan un fa l'anàlisi de lo que podria ser i què no és, la nostra realitat ens porta que si en aquests moments no tinguéssim aquestes tecnologies tan primades, el rebut de la llum en general tindria un impacte molt menor al que fins ara estem veient, entre un 10 i un 20% de reducció. El dèficit tarifari és degut bàsicament a que els ingressos no es corresponen amb la despesa, gastem més del que ingressem. Portem uns 36.000 milions de dèficit tarifari, dels quals ja han amortitzat 10.000 milions i encara ens en queden 26.000 milions per pagar.